Bon dia a totes i benvingudes una altra vegada al nostre canal d'Insta. Avui per celebrar que hem fet la roda de premsa de les activitats de l'any Beckett. Aquí tenim el Carles Márquez, el director de la candidatura de la Seu d'Ègara i autor d'Una tragèdia pintada, llibre que presentarem en breu dins de les activitats i que ja podeu trobar a les nostres llibreries. I ara li passo la paraula perquè ens expliqui aquesta tragèdia pintada, quina importància té dins del tresor més gran que tenim a Terrassa, que és la Seu d'Ègara. Gràcies. Bé, doncs, gràcies, Rosa. L'any 1170 es va produir un assassinat que va fer trontollar els fonaments d'Europa, que va ser el crim, la mort de Thomas Becket, l'arquil·lustre de Canterbury. Aquest episodi ràpidament es va estendre per tot l'Occident medieval i Terrassa tenim la sort de conservar el testimoni més antic en la representació d'aquest martiri. Aquí podeu veure les escenes amb tres moments, el moment en què l'acusa, l'assassinat pròpiament i finalment l'ascensió de la seva ànima. Per quins motius es va seleccionar aquest tema per un lloc tan llunyà com Terrassa? Bé, doncs tenim dos motius. En primer lloc, les relacions entre Catalunya i Anglaterra ja establertes des del segle XII, i en segon lloc la presència d'un canonge, és a dir, d'un monjo que sabem que tenia un origen anglès i que vivia aquí a la comunitat de Santa Maria de Terrassa i que probablement va fer dedicar aquesta capella que més tard seria pintada en aquest cicle. Fins i tot sabem qui va pintar, que és el denominat mestre Espinalbes, un pintor que també treballa a Jo només afegiria que d'aquí res el tindrem també en anglès. Gràcies i us esperem.